I ara entrem a l'Hospital d'Olot, perquè aquesta nit també hi haurà molts professionals sanitaris que no deixaran els seus llocs de treball. En aquest cas, avui ho veurem des del punt de vista de la sala de parts, amb dues de les persones que fan possible que també aquesta nit neixin nens i nenes i arribin al món nous garrotxins i garrotxines. Saludem a la Coral Sala i a la Clàudia Vilanova, llevadora i auxiliar d'infermeria de la sala de parts de l'Hospital d'Olot. Benvingudes. Gràcies. A totes dues. Hola. Creieu que en un centre sanitari l'ambient de Nadal també s'instal·la i arriba d'alguna manera? O almenys ho intenteu? Sí, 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 tant. Tots els serveis decoren i decorem ben bé, com si fos a casa, eh? Quants anys fa que treballeu de nit, vosaltres? Jo fa 6 anys. Fa 30 que estic a l'hospital i 6 anys que faig nits a l'Hospital Nou. I tu, Coral? Jo farà 5 anys i poc que estic a l'hospital i en faig dies i nits. Faig una mica de tot. I que, creieu que canvia molt l'activitat de nit a dia a l'hospital? Bueno, l'ambient és diferent. De nit hi ha més silenci, hi ha més quietud, de dia treballen més professionals, però la manera de treballar és la mateixa. A sala de parts, tant neixen nens de dia com de nit i treballem de la mateixa manera. No és la primera vegada que treballeu aquesta nit, cap de les dues, i de fet ho feu juntes. Sí. Com ho viviu? És el tercer any que coincidim, la Coral i jo. Sí. Som un bon equip. Sí. I com es viu això d'estar fora de casa en una nit com aquesta? Costa marxar de casa, és el moment més difícil, no? Quan deixes els teus allà reunits o... És el moment que costa més. Un cop entres a l'hospital, és un dia més. A l'hospital tothom està com tu, tothom treballa i és un dia més. Exacte. I el que s'ha de celebrar aquella nit, ho celebrem l'endemà o un altre dia. Dius que ja porteu 11 anys. Suposo que recordareu la primera vegada que us vau trobar en aquesta situació. Ara ja tot una mica es va normalitzant, no? Jo farà 6 anys que faig aquesta nit, sí. Del 24. I el primer any vaig marxar amb llàgrimes als ulls. Sí, fa pena, però t'acabes acostumant i també reps fotos de la família, que això reconforta, i ho celebres l'endemà, el que diu la Clàudia. I les vostres famílies com ho viuen? Tot s'adapta una mica a vosaltres pel fet de que tingueu aquestes obligacions laborals? Sí, en certa manera s'han d'adaptar al nostre treball. Sí. Ho celebren sense nosaltres, sí. Al final, no? També sí. Sopa, la meva família, clar. El dia 24, celebren tots junts. Clar, em troben a faltar, evidentment. Sí. La vostra també és una tasca especial, precisament, en aquesta nit, perquè contribuïu en els naixements que hi ha. Són especials? O com deies, Coral, és una nit més? És una nit més, però no deixa que sigui una nit especial. Exacte. La gent se'n recorda que aquella nit és 24, no a tothom li agrada parir el dia o 24 o el dia de Nadal, perquè nosaltres al fer la nit doncs ja consta, no? El naixement és el dia 25. No a tothom li agrada parir en aquestes dates tan senyalades, però com que això no es tria i els nens neixen qualsevol dia de l'any, doncs amb il·lusió. Sí, tant. Exacte, aquest és un factor, no? Les mares, les famílies, suposo que, o no sé com porten això de passar aquest dia en un hospital. Com us ho transmeten pensen, a vosaltres, aquest sí, acompanyament? Sí, el que pensen elles és, quan estan en el treball de part, doncs, el que faci falta, però també tenen molt el xip a casa, pensen molt en quan podran marxar ja de l'hospital, normalment, si podem, doncs es demana l'alta precoç per poder estar amb la família el més aviat possible, sempre que la circumstància ho permeti. Però l'acompanyament i la vostra feina al final una mica és la mateixa de cada dia, no? Sí, exacte, com sempre, i tant. Hi ha alguna nit de Nadal dels últims anys o fins i tot algun naixement que recordeu especialment? Vam fer una nit, em sembla que farà 2 anys, ens va tocar fer la nit del 23 i la nit del 24, sí. Totes dues seguides, les dues juntes. Sí. I el 23, que ja era dia 24, va venir a parir una mare i deia, i ara què faré jo demà? Era el seu segon fill, amb el meu fill que no podrà cagar el tió. A mi m'heu de deixar marxar demà. Sí. I li vam dir, no pateixis, que si tot va bé, tu demà podràs ser a casa. Estava pel moment, però ja pensava en l'endemà de poder marxar. Sí. A cagar el tió amb el seu fill.
De fet, Coral, tu també hi has sigut més d'una vegada en el naixement del primer nen de l'any. Com es diu això? Perquè almenys mediàticament ho seguim sempre molt, no? Potser és més mediàtic, evidentment, és més mediàtic el 31 que el 24, no? L'any passat el vaig treballar i sí, sí, va ser especial. També us passa que hi ha hagut nits que no hi ha hagut naixement, o sempre ha coincidit que heu hagut d'estar actives, de treballar amb algun part, sempre? La màgia de la nostra feina és que és una sorpresa, no saps mai si tindràs un naixement, dos, cap. Arribes a la feina i no saps el que et trobaràs. I canvia d'un moment per l'altre, això. Sí, exacte. Mm-hmm. Ja tens per celebracions en aquesta nit? Depèn, no? S'intenta, sí. S'intenta, sí. Sopem sí. Alguna cosa especial, quan podem, no exacte. Tenim hora, però quan sí. Podem, doncs sí, portem un sopar una mica diferent, un sopar sí. Especial per celebrar l'ocasió. Com... Amb la segona família, no? Que al final sí. L'hospital és la segona família. També hi ha aquesta part, no?, de compartir amb altres persones que estan en la mateixa situació que i vosaltres. Tant. Exacte, sí. I tant. Com ha canviat tot això, la pandèmia? És a dir, aquests moments potser de compartir amb els altres companys no hi són tant o també mireu de buscar-los? Clar, no sé com anirà aquest any, entenc que hi haurà doncs, més distància i no sé si ens trobarem tots els serveis com sovint, com cada any fèiem. Nosaltres ho celebrarem dins el nostre servei, nosaltres dues, que l'equip sí. Som nosaltres dues, i ho celebrem nosaltres. Dins de sala de parts. Sí, jo no crec que ens trobem amb la resta de companys. Creieu que en aquest últim any ha canviat el vostre dia a dia? Més enllà del que és prendre totes les precaucions doncs, per fer la vostra feina, per assistir als parts? Jo diria que no. O sigui, a part dels equipaments que portem doncs, la mascareta, el gorro, la bata, això sí que ha canviat molt. O sigui, la impressió, la primera impressió sí que canvia, però la manera de treballar, la manera de fer, això no canvia. Clar, és que darrere de les mascaretes, darrere de les bates, som les mateixes de sempre. No, clar, perquè durant tot aquest temps en què l'activitat fins i tot quirúrgica s'ha aturat durant setmanes, la vostra feina no ha parat en cap moment. La nostra no s'atura, no. Que bo. Esperem que no ho faci, malgrat que doncs, aquesta nit estareu segurament ajudant alguna família a l'hospital. Gràcies per fer-ho i també per venir a compartir-ho amb nosaltres. Coral, Clàudia, que vagi moltes molt gràcies. Bé aquesta nit. Moltes gràcies. I també que comenceu de la millor manera el 2021, encara que sigui treballant. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Doncs bon Nadal també a vosaltres i nosaltres ens retrobem el dilluns, la setmana vinent, que passeu unes molt bones festes dins d'aquestes circumstàncies i estarem feliços d'acompanyar-vos aquí a la finestra. Que vagi bé, bon Nadal.